Bona nit, gent d'Alacant. En primer lloc, disculpar, perquè estic un poc malalt i no sé si podré parlar bé. Bé, la majoria de gent no em coneix i jo voldria contar un poc d'on vinc jo. Jo vinc d'una família que va lluitar per les llibertats i per la democràcia. La meva família, com molta de les que, molts de vosaltres, forma part d'aquesta generació que va fer un esforç immens per assolir grans triomfs, com acabar amb la dictadura i recuperar la democràcia. Però també una generació que va patir com pocs d'aquí sabem. Una generació castigada per doloroses pèrdues, per doloroses absències, com els advocats d'Atocha a Madrid, els sindicalistes de Gasteiz o l'assassinat aquí a Alacant de Miquel Grau, que no l'oblidem. A tota aquesta generació, que avui esteu aquí presents també, moltes gràcies. Gràcies per la vostra lluita, per la vostra força i per la vostra il·lusió. La vostra lluita fou la llavor que va permetre a una generació com la meua disfrutar de la llibertat, de l'educació, de la cultura i de la democràcia. Sense la tasca anònima de milers i milers de persones, no estaríem així. Gràcies a la generació del 78. Gràcies a les nostres mares, avis i àvies. Dit això, la meva generació, una generació sense futur, vol fer una crida als nostres majors, vol fer una crida a la gent gran. Volem fer una crida als pensionistes que allarguen la seva pensió per alimentar a les seues filles i a les seues netes. A totes les mares i pares que parlen per Skype o per videoconferència amb els seus fills i filles que estan arreu. Fem una crida a la generació del 78 perquè ens ajudi, avui, els joves, a construir un nou pacte social. Perquè ens han arrebatat el pacte. Ells han trencat el pacte. El bipartidisme ha trencat el pacte social. El van trencar quan van reformar amb nocturnitat i alevosia el 135 prioritzant el pagament a la banca, els interessos de la banca, abans que les nostres necessitats. El trencaren quan aprovaren el repagament i tallaren la llei de dependència, deixant els més vulnerables a la seva sort. Vengueren els nostres drets laborals per a precaritzar-nos. Intentaron tapar-nos la boca amb mordasses per a no denunciar, com van denunciar aquí els companys, que es desviaven diners de cooperació a paraïsos fiscals. Les preferents, els desnonaments, la Gürtel, Emarsa, el Luis C. Fuerte, el Te Quiero un Huevo i les fiestes del pijama de la senyora Castedo. I la seva corrupció ha deixat un país amb 10 milions de persones que viuen a l'umbral de la pobresa. Un país amb una tercera part dels xiquets estan en risc de pobresa. Un país amb més d'un 50% d'atur. I ara diu el PP que Espanya en sèrio. Quina classe de persones tenim davant de nosaltres? Quina classe d'humanitat tenen aquestes persones? Com es pot fer proselitisme de la seva gestió econòmica quan hi ha gent que no té ni per a menjar? No tenen vergonya. Però el dia 24 de maig, la gent que estem ara ací, la gent de Compromís i Podem, van dir prou. I hem iniciat una etapa, un nou consens basat en quatre pilars. La decència, la transparència, la democràcia i rescatar persones. I això precisament és el que anem a dur a Madrid el dia 20 de desembre. Companyes i companys, d'ací a un poc més d'una setmana tindrem l'oportunitat de triar entre dues coses. De triar
entre un govern que crea una conselleria de transparència, i aquí tenim el conseller Manuel Alcaraz, o altres que parlen bon però governen amb allò que jo anomene la EGB, amb la gent dels ERES, a la gent del Gürtel i a la gent de Brugal. I estic parlant de Ciutadans. Això són. Entre qui aposta per recuperar drets laborals pujant el salari mínim interprofessional i creant ocupació, o qui defensa el contracte únic de la FAES, de la Fundació FAES d'Aznar, qui aposta per acabar amb la violència masclista o qui banalitza i la ridiculitza. En definitiva, entre un govern decent i la indecència en el govern. Hem de rematar el que vam iniciar el dia 24 a València, a Barcelona, a Corunya, a Madrid i a molts altres llocs on la decència ja està a les institucions. El dia 20 de desembre hem de dir alt i clar que dels més joves als més grans mai ningú més es quedarà exclòs en aquest país. Portarem la veu dels que mai hem tingut veu, dels que mai hem estat escoltats. La portarem a Madrid i serà la primera veu, la primera força d'aquest país. Acabe només recordant una fita històrica, més bé és un documental. Després de l'etapa de Pinochet a Xile, hem de copiar una cosa. El documental que relatava la campanya electoral parlava de que l'alegria ja viene. L'alegria ja viene i el dia 20 anem a omplir les urnes de somriures, d'alegries, d'il·lusió, perquè amb valentia sí que es pot, perquè la remuntada és un fet i anem a guanyar les eleccions. I avant!